servir i guanyaré! Com el petroli I el carbó. Són fonts d'energia no renovable i aviat ens consumirem. a mi em fa servir per als cotxes I a mi em fan servir per les barbacoes calçotades i per escalfar les cases. Hola, soc l'Aigua. I el sol són fonts d'energia renovable, però quasi mai Ens fan servir per crear energies. i mai ens consumirem. Com seria el nostre poble intel·ligent? Ah, ja ho sé! A la directora de la nostra escola li proposarem ficar a cada aula uns sensors que s'encenguis quan entris i s'apaguin quan surtis. I a l'hort creixeran plantes i ens donaran oxigen. Al nostre poble li proposarem que fiqui autobusos amb plaques solars i els trens que vagin amb imants i així no gastarem tanta electricitat. També posarem un parc que té una farola que funciona amb una placa solar i quan tapes la llum s'encén. La placa solar. Ha ficat uns sensors perquè quan entrem s'encengui la llum sola i quan entrem s'apagui sola. Aquí hem ficat una placa solar perquè quan ens banyem no gastem molta aigua. Al mar posarem els barcos amb plaques solars que faran moure el molí pel que arrenqui el barco. I al far li posem un aerogenerador perquè amb l'electricitat que agafi faci la llum del far. A partir d'ara, els edificis del nostre poble, escoles, hotels, vivendes, es construiran amb sensors solars perquè s'encenguin només quan la llum del sol marxi o quedin a les fosques les habitacions. Intentarem convèncer a les autoritats que els transports públics que gaudim, tant els trens com els autobusos, deixin de funcionar amb energies no renovables i puguin construir-se amb imants i carrils inventats que faran energia electromagnètica perquè puguin circular sense contaminar. Com som d'un poble de la costa, volem utilitzar la força del vent per moure uns aerogeneradors que produiran energia elèctrica i faran funcionar el nostre far. Les barques portaran plaques solars que faran funcionar les hèlices i no contaminaran el nostre mar. Crearem zones verdes i horts que aportaran més oxigen al nostre entorn. Ens hem inventat uns fanals per il·luminar els nostres carrers que funcionen amb un sensor i una placa solar, per recollir energia solar i que s'encenguin quan es posi el sol. Volem acabar amb el CO2 del nostre planeta. Visca les energies renovables! Augmentem el seu consum! M'estic reduint!